camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per a la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per a la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau. ¿Qué tienes? No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. Si vols canviar el món, canvia't a tu mateix. Un per un, el món s'acabarà. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. Si vols canviar el món, canvia't a tu mateix. Un per un, el món acabarà sec. Espera. Si vols canviar el món, canvia't a tu mateix. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. Un per un, et queda sec. Si vols canviar el món, canvia't a tu mateix. Un per un, et queda sec. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau. Camí per la Pau. La Pau és el camí. La Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau. La Pau? La Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha... No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, el camí és la Pau. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau, la Pau és el camí. No hi ha camí... No hi ha Pau perquè la Pau és el camí. No hi ha camí per la Pau. Ai, que m'ha salió mal. És que la Pau és el camí.
pau. No hi ha camí per la pau. La pau és el camí. La pau és el camí.